Jo també. Això fa molt mal rotllo. Ai, m'ha tocat, Gemma. Què dius, nena? Ah, segur que hi ha fantasmes. Fantasmes de què? Ai, tracto això del cap, eh? No, és que jo sento com una presència, eh? Òbviament, com m'has sentit? Que treies això del cap, que m'estàs ficant nerviosa ja. Ai, d'això. Fantasmes dels alumnes del col·legi Sant Ramon de Penyafort. Ja m'ho deia mon pare ja. Quan siguis gran no facis oposicions de guarda. I ara treus d'aquí, amb un fanal i una pistola. Com si una pistola pogués fer alguna cosa contra un fantasma. Estigues quieta, pots caure dins d'una trampa. Tinc tot el que necessites. Pots oferir-me un treball i uns altres? Jo no tinc diners. No faràs negoci amb mi. Qui parla de diners ara? Ja tindrem temps d'aclarar comptes quan tinguis un treball. Només has d'acceptar això i no oblida que tens un deute amb mi. Jo ja tinc un nom. No em fa falta un altre. Aquí no et servirà per res. Tornaràs. N'estic segura. Tots acabeu tornant. Fantasmes, drampes i ara negocis. Un país com un altre. Thank you.
estimats conciutadans. Aquesta nit hem rebut un altre atac d'aquell que fustiga el nostre poble des de temps immemorials. Membres del nostre exèrcit han exposat les seves vides per tal de salvar les vostres. Cosa que els fa mereixedors del premi amb el qual, a tabons ponts, la nostra empresa líder al sector de la construcció distingeix els ciutadans que destaquen en la defensa del que és nostre. L'altre dia, el fantasma de Quim Quinqué va aprofitar la nit negra com la gola d'un llop per atacar el nostre poble a traïció. Però vam fer fora del territori l'enemic implacable. Demano la presència de la senyora Pons, gerent de l'empresa Acabons Pons. Estimats veïns, tots hem d'estar immensament agraïts de l'empresa que tinc l'honor de dirigir, Acabons Pons. Hem d'agrair a Acabons Pons que el nostre índex d'habitatges per habitant sigui a hores d'ara el més alt del món. Però a Acabons Pons som conscients que la bona marxa empresarial sempre s'ha de fonamentar en el benestar del poble. Precisament per això vam crear la Tabó d'Or, el premi en el qual volem distingir de totes les persones aquelles que treballen en pro del benestar. Senyores i senyors, la Tabó d'Or és per a... el nostre il·lustríssim governador, el senyor Pons! Jo no tinc paraules, no sé què dir. Vostè no és de paraules, senyor Fons. Vostè el mateix que jo és una persona de fets. Arnau, vine aquí. Ai, aquests nens d'avui no saben res més que jugar a la guerra. Com sempre, dona. Els nens d'avui en dia... Com sempre, dona, els nens no fan més els que imitem els grans. Jo mai he sigut així. A la meva època... En la teva època, quan encara no aixecàvem un pam de terra, tu vas estar a punt de clavar-me una pedrada. Ara és que ho dius. És veritat, les nostres famílies no van parlar-se molt de temps. Bueno, encara no es parlen. Vet aquí el problema de la classe obrera. Què hem de fer nosaltres si ni tan sols en parlem entre nosaltres? I encara volem fer la revolució. No sé quina revolució. Deixem-nos de tonteries. El nostre equip ha guanyat la Lliga. Què podem demanar-nos de la vida? Oé, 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 oé! Ai, no sé. Això és tot el que sabem fer per l'educació dels nostres fills? Tot i que l'esport és fonamental. Menys sant, menys sana, incorpore sant. I això ho diem nosaltres, que ens movem més. Ja n'hi ha prou! Mai heu tingut ganes de parar el món? A mi no hi ha dia que no em passi pel cap. Sí, ja ho sé. Això és impossible. Però, si he de dir-vos la veritat, la de ganes ni me'n falta. Però Mima, no te n'alegres? El nostre equip ha guanyat la Lliga. Ni m'alegro ni em deixo d'alegrar. Crec que hi ha coses més importants. Més importants que la Lliga? Això no és possible. Aquest és el problema. Qui parla de problemes? Aquí no en tenim cap. Bé, sí, el fantasma. Aquest sí que és l'autèntic problema. Autèntic? Jo no posaria la mà al foc. Vols dir que el fantasma no et fa por? Vull dir que no crec en el fantasma. El fantasma només existeix a la vostra imaginació. Ets boja. Com pots dir això? Tothom sap que el fantasma existeix. Ah, sí? I com ho sabeu? Perquè certes coses no tenen explicació lògica. La por sempre té una explicació. Tu no en tens ni idea. No saps el que dius. Tu no l'has vist. Ningú de vosaltres l'ha vist. No sabeu el que és enfrontar-se a mi. Cara a cara. Això sí que fa por de veritat. El teu treball no és senzill, eh? La nit pot fer veure't coses que no hi són. Ah! Ai, aquest home és un cas, eh? Auxili, socors! Ja vinc! La situació em preocupa. Si la gent comença a perdre la por, això podria resultar contagiós. Recorda que només queden 2 dies per les eleccions de governador. Nosaltres mai perdem les eleccions. Això és del tot impossible. Cert. No sé si podrem mantenir per molt de temps més la història del fantasma. Doncs ja n'inventarem una altra.
Bon dia, senyora. Bon dia. Aquestes llavors semblen molt bones. De les millors. No n'hi ha unes altres com aquestes. I no les tindria que germin, que plantar més fondes? Germinarien amb més vols, a més, aviat gelarà. Si estan arran de terra, no sobreviuran. Aquí sempre han plantat blat d'aquesta manera. La meva família ha tingut forn des de... Ets fornera? Quina casualitat! Jo també. Ah, sí? Sí, en el meu país també he pogut fer... També recollíem el blat amb el qual fèiem el nostre pa. Aquest blat ja no serveix per fer pa. Només el planto per no perdre la costum familiar. Ah, sí? I com feu vosaltres el pa? Ara treballem amb un blat transgènic d'importació. Surt més a compte que plantar-lo i collir-lo. Què és el que vols? Fa poc que he arribat i em fa falta feina. Et puc assegurar que no ho faig gens malament. Un estranger al meu forn, no em facis riure. Amb el teu permís, continuaré el meu camí. Ei, ei! A tu també t'ha vingut aquella estrangera? Just fa 5 minuts m'ha vingut i m'ha dit que per què no provàvem amb insectes, que si estava pescant amb un cuc. I jo li he dit que només era una estrangera. Ai, i m'ha dit que aquestes aigües donaven uns peixos magnífics. I jo li he dit que era una estrangera i que no podia saber res del nostre riu. I saps el que em diu? Que no era, com no he de saber res del nostre riu si el teu riu neix a les muntanyes del meu país i n'he seguit el curs fins arribar aquí. I jo li dic, doncs segueix el curs fins arribar al mar perquè aquí no ens agraden els estrangers ni les estrangeres. Aquesta estrangera és una sobrada. I tant! Amb una mica de sort no la tornarem a veure per què. No et preocupis, no tardarà molt en caure dins d'un parany. I tot això, què carai faig parlant amb tu? Sí, sóc jo. A veure, digues. I ara em dirà que no hi ha treball per mi. M'enganya? Per què no assumeixis el teu destí d'una vegada? No hi haurà treball per tu, ni avui ni mai. Perdoni, això no és veritat. Hi ha treball de sobres per tothom. Estàs començant a trepitjar un terreny molt perillós, Mima. Això és una amenaça? Ho deixarem en una advertència, que passi la següent. Espera! Deixa-la, no hi ha res a fer. Aquesta noia no escolta ningú. Vaja, vaja. Ja sabia jo que ens tornaríem a veure. Tu ets una estrangera i jo tinc el que necessites. El treball no es compra ni es ven. Teòricament no, però així estan les coses. Puc denunciar-te a les autoritats. A les autoritats? No em facis riure. Qui penses que paga el meu sou? Mira, parlen del rei de Roma. Aquesta estrangera que diu que vol denunciar no sé què. Denunciar una estrangera? Fins on podem arribar? Capitana, jo ordeno que arresti aquesta dona immediatament. T'acuso d'alçar fals testimoni contra una funcionària del govern. Atrapeu-la! No, no, no! Deixo que se'n vagi, però l'heu de vigilar. L'hem de tenir localitzada en tot moment. Senyor Fons, recorda la conversa que vam tenir uns dies? Vol dir tot allò que parlàvem mentre ens repartíem el botí? Beneficis, senyor Fons, beneficis. Aquesta tonteria de fantasma comença a plantejar problemes. Per tot ara n'haurem d'inventar un altre. I de què pot servir-nos l'estrangera? Temps al temps, amic meu, temps al temps. Ara hem d'interessar-nos per un assumpte molt més important.
estan patrocinades per Atobons Fons. I el nou governador o governadora és la senyora Pons! Estimats conciutadans, el dia que vaig prendre possessió del meu càrrec com a gerent de Atobons Fons, vaig dir-vos que la meva experiència com a governadora em seria de molta utilitat per tal d'exercir la tasca que el senyor Fons m'havia encarregat. Avui, en canvi, he de dir-vos just el contrari. Sense cap dubte, la meva experiència al capdavant de l'empresa, que he tingut l'honor de dirigir, ha de servir-me per tal d'exercir la tasca que ara m'encarregueu vosaltres. No em dubtarà, però, l'home que durant els últims anys ha governat amb saviesa el nostre poble, el senyor Fons. Qui, si no ell, havia de ser la persona idònia d'agafar el comandament d'aquesta gran nau que és Atobons Fons? Oh, perdó, doncs d'ara mateix, Atobons Fons! Estimats conciutadans, el dia que vaig prendre la possessió del meu càrrec com a governador, vaig dir-vos que la meva experiència com a gerent de Atobons Fons em seria de molta utilitat per tal d'exercir la tasca que el poble m'havia encarregat. Avui, en canvi, he de dir-vos just el contrari. Sense cap dubte, la meva experiència al capdavant del govern que he tingut l'honor de dirigir durant els últims anys ha de servir-me per tal d'exercir la tasca que ara m'encarrega la senyora Pons. És que passo que no siguin ni saber d'un discurs, sinó que ho tinguin enregistrat fent playback. Potser no arribes a entendre'm. Tenim unes vides molt diferents. Mira quines vistes. Creus que no m'imagino com pot ser la teva vida al teu país? No cal que m'esclati una bomba als peus per reconèixer l'horror de la guerra. Però encara hi ha una cosa que no acabo de comprendre. Per què vam envair el teu país? Les doves, els maons. No hi ha una sola pedrera en el teu país, Nina. D'on creus que traieu els materials per fer les vostres cases? Ai. I tu has vingut a posar fi a això d'una vegada? No, jo no sóc ninguna heroïna. Només estic farta de patir. Envejo tot el que tu odies. Envejo les vostres cases, els vostres cavalls. Fins i tot envejo aquesta paròdia d'eleccions que teniu. Saps què? Vull ser amiga teva. Jo també vull ser amiga teva, però només hi ha un problema. Quin problema? Ui, Mima! Ni que haguessis vist un fantasma. Senyora Pons, suposo que aquesta reunió no té cap altre motiu que exposar-nos aquest misteriós pla del qual parla tan últimament. No s'enganyi, aquí hi ha tots els interessats.
En efecte, només nosaltres quatre sabem qui és que no existeix el fantasma de Kim Akinke. Nosaltres i aquella. La Mima. Així és, la Mima. Si només és una noieta? No la subestimis, senyor Fons. Ha sembrat el dubte entre el poble i això és molt perillós. Tard o d'hora la creuran, estossuda com una mula. La senyora governadora té raó. Jo la conec molt bé. Aleshores, Ui, ja no sé parlar. Què farem? Ha arribat l'hora del canvi. El poble necessita una cosa més tangible que un fantasma. Què inventarem? Un màrtir. Un màrtir? Sí, què vol dir, senyora governadora? Puc fer d'ella un tres i no res. No cal fer servir la violència, capitana. Nosaltres som molt més hàbils que tot això. A més, no és de la Mima del qual ens volem desfer. Què en sabem d'aquesta estrangera? L'estrangera, sí, l'estrangera. M'ho imaginava, ja li heu perdut el rastre. No pateixi, senyora Pons. Crec que molt aviat tindrem notícies seves. De segur que ja creuen la frontera. Jo no n'estaria tan segura. Té un bon motiu per quedar-se entre nosaltres. Ei, no em dirà que aquest parell s'han fet amiguetes forever and ever, amiguetes inseparables. És més que probable. Jo tampoc sé parlar. És més que probable, senyora Pons, és més que probable. Un altre cop aquí. Però ells no vindran, no. Ells estan massa enfeinats amb els negocis i els premis. Qualsevol dia juro que... Passar la nit per tal de convèncer-se que el fantasma no existeix. I aquí no hi ha cap fantasma. Si tot això no és més que una gran mentida, ha de tenir una explicació lògica. I tard o d'hora ho sabrem. Però ara el més important és que hem perdut la por. Ara som realment lliures. I tothom ha de saber-ho! Però vigileu amb les trampes. Tranquil·la, Mima. Ja les he tret totes. M'han fet creure durant anys que el meu lloc estava... al seu costat. Trampes, trampes i més trampes. Però els únics que han caigut han sigut els meus propis veïns. Sobretot tu. Sobretot tu. Sí, Mima, això mateix. Sobretot jo mateix. Però ahir vaig decidir que ja n'hi havia prou de trampes en el nostre país. I n'estàs segur que les has tret totes? Ara que ho dius, potser n'hagi quedat alguna. No ho crec. I si fos així, seria massa casualitat que algú hi caigués. Però vigila amb el governador i la seva colla. Ui, si sapiguessin que has desobeït les seves ordres. Ja ho sé, Mima. Et juro que ja ho sé. I jo que em pensava que el món no podia canviar. I això només és el principi. Ara he de trobar una persona. M'han de trobar més d'ara o més aviat, però si me'n vaig, no la trobaré mai. Ai, què puc fer? Necessito pensar-ho. Però els homes de la governadora deuen estar ben a prop. Pobra estrangera, quin dilema! Oh, no! Ah, ja no rius, eh? De veritat penses que estic aquí per emmanillar-te? Tu i jo tenim un assumpte pendent.
tens motius per quedar-te i jo també vull que et quedis. No és això suficient per arribar a un bon tracte? Només hi ha una condició. Em hauràs de donar la meitat del teu sou cada mes. La meitat? Desdornat boja. El 20%. El 40%. El 25. El 30% i punt. Tu mateixa pots escriure el teu nom. Vaja, puc saber què és el que et fa tanta gràcia? Res, que el nom que he triat, que em sona molt còmic. Bé, no oblidis que encara que tinguis un nom, seguiràs sent una estrangera. I ara, benvinguda. Tranquil·la, dona de poca fe. Tu ets la meva inversió, per què hauria jo de fer-te res? Vaja, però si ets tu! On t'havies amagat? Qui? Jo? Sí, des que vam parlar he pescat uns peixos com mai. Jo vaig plantar el blat com tu em vas dir i ell em mirat amb una força increïble. És com si els peixos es multipliquessin a la taulera del meu negoci. I molt aviat, els pans també es multiplicaran al meu forn. Ets una santa! Bueno, jo només... Oh, quina modèstia! Mima! Mima! Què és tot aquest rebombori? No hem trobat la Mima enlloc. I tu, tu qui ets? És una santa. Potser només que sigui casualitat, però el cas és que... Des que ha arribat, que tot marxa millor que mai. Però la Mima, pobreta... Mima, aquest és el seu nom, però... Li ha passat alguna cosa? Està bé? Ha desaparegut, sense més ni més. I mira que tothom està buscant-la. Mima! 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 No està enlloc. Tampoc no hem trobat el camp. Això és tan estrany. Té que haver alguna explicació lògica. Però tu qui ets? Em sones molt però ara no recordo del què. A vegades em falla la memòria. És una santa! Una santa? Tonteries! Jo conec aquesta palla. Deixeu-la en pau. Alguna relació amb la meva té? Ella no hi té res a veure amb la Mima. De fet, ella també l'està buscant. No sé, no sé. Veu, senyor Fons, ja li vaig dir jo que el pardal no volaria molt lluny. Em podríeu explicar què és el que està passant aquí? Sí, senyora. Es tracta d'aquesta estrangera. Sembla que tingui alguna cosa a veure amb la desaparició de la Mima. Pot demostrar que vostè és innocent? Pot demostrar que sóc culpable? Insolent. S'enganya vostè, senyora governadora. Aquesta dona no és dolenta. Silenci! El poble demana una explicació. El poble demana un culpable. El poble demana justícia! Capitana, endavant. Arresti aquesta dona. Quisiera saber por qué estoy en esta cárcel metido, tratado como un bandido que no quiero ser ni soy. ¿Por qué me condena hoy la sociedad corrompida? Si delito ha cometido, el que no goza más, el que goza más y más, tendrá culpas más atroces, que son delitos los goces mientras lloran los demás. Paso la noche y el día soñando siempre con verte. Y si aborrezco la vida, me causa pavor la muerte. Morir. ¿Debería de morir? No, jamás. Mas si no puedo vivir como viven los demás, aumentaré en uno más la lista de los que gimen. Y sepan los que me oprimen que solo mi vida arrastro por escupirle
digues on és. Ja t'he dit que no ho sé. Si ho sabés, aniria a buscar-la. No dius més que mentides. Per què t'hauríem de creure? Tu no ets un dels nostres. I qui són els vostres? Aquells que m'han omplit de trames al vostre país perquè tu i les vostres, els vostres veïns hi caigueu? Ara que ho dius... Ostres! La trampa! Sóc un estúpid! Bé, sí. M'he deixat la trampa just al costat de la frontera. Segur que... Segur que la mima ha caigut i no ha pogut sortir-ne. Hem de fer alguna cosa. Au, vinga. Corre a buscar-la. Abans que me'n penedeixi. Una presonera s'escapa! Corre per la teva vida! Maleït traïdor! Es fa saber al poble que l'estrangera sospitosa de la desaparició de la mima ha fugit. I això demostra la seva culpabilitat. Qualsevol que la capturi viva o morta rebrà una tubó d'or com a recompensa. Havies caigut en la trampa, em va alliberar per tal de que pogués anar-te a buscar. Alliberar-te? De què t'havia d'alliberar? De quan el poble va saber que estaves desapareguda, tots van pensar que jo... Però el guarda els hi podrà dir que això no és cert, oi? No, Mima. El guarda ja no podrà dir res més. Vols dir que... Ai, pobre home, just ara que acabava d'adonar-se que això del fantasma no era només un invent. Mira, ja estic farta. Anem-nos-en, travessem la frontera i deixem aquest país per sempre. Però si ni tan sols saps el meu nom. Julian, estic cansada. Només viure tranquil·la amb persones com tu, però lluny d'aquesta terra. Veniu tots aquí! L'estrangera és nostra i té la mima! Tots a parella! No, no, no! Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre. Un altre país fora casa teva i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona, potser. Potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sap o de seda, sabates de pell o tosques per denya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. No! No pot ser! Però què és el que heu fet? Pobra estrangera! I pobra mima! Però és que l'estrangera... Silenci! És que no us n'adoneu! Aquesta dona era innocent! Només era una dona amable, disposada a donar la seva ajuda a qualsevol. El seu únic delicte va ser fer-se amiga d'aquesta jove heroïna que ens ha obert els ulls i ens ha alliberat de la por del fantasma. I així és com li pagueu? Matant-la? És que no ho veieu? El poble està perdut sense la saviesa i l'equitat d'aquells que es sacrifiquen per tal de governar-vos. Mima, vull que acceptis aquest atabalor en recompensa del teu valor. I també vull que em consideris com un homenatge pòstum a aquesta pobra dona.
encara que ja estigui massa tard. No penso acceptar aquest premi. El fantasma sou tots vosaltres. Bé, canviem de tema. Encara no sabem el nom de la nostra màrtir. Aquí està. El nom de l'estrangera és... Quima Quinqué?